Sóc tan sovint com una corda fluixa i vençuda que vibra malament, amb ritme feixuc, engabanyat i lent, àtona i corrompuda, corda desafinada, la meva ànima ment. Quants cops l'hauria volguda muda per no sentir la música falsa del seu accent. Senyor, tu no voldries reblar les torques dels meus extrems afeblits perquè mai no s'afluixin les meves melodies. Jo vull ser constant en els plors i en els crits i cantar sempre igual, ignorant les follies, els delers, els neguits, el corb que sobrevola l'estepa dels meus dies. Jo vull ser com tu, o corda que diries que sempre et polsen uns mateixos dits.